Bon dia, Joan. Que ara et va bé? Doncs perfecte, surto ara cap a Espot. Fins ara. Bon dia, Joan, estic aquí. Al final hem pogut contactar, Al no? final ho hem aconseguit. Molt bé. Vale, passa, passa. Moltes gràcies. Senta't. Moltes gràcies. Bueno, Joan, a veure si aconsegueixo, sortint d'aquí, sapiguem fer la motxilla de pastor. Bueno, tu com a artesà del cuiri, vull dir que toques molt el cuiri, doncs no és tan difícil fer una motxilla. T'ensenyaré prou com se fa i tranquil. Quants anys d'història tenim a Casa Gassó amb ovelles? Ui, amb ovelles ja tenien ovelles el pare del meu padrí. Sí, llavors ja en tenien. I, bueno, el meu padrí, i el meu pare i jo, vull dir, són 4 generacions que tenim ovelles. I en motxilles va aprendre a fer-la vostè? Jo ho vaig veure, tenia, ara quan tenia ramat, que tenia un pastor casa, i aquell home, aquell xicot, ni sabia fer. I llavors jo, veient com ho feia ell, vaig començar a fer i, bueno, al final van sortir bé. I clar, això ha canviat molt, no? Sí. Joan, tot aquest món? Ara això ha canviat molt, vull dir, d'abans ara ha canviat com de nit al dia, vull dir que abans era una cosa i avui, llavors hi havia molts ramats, molts pastors, molta gent, i avui ja queden molt pocs. I quan era petit, recorda les ramades baixant cap a baix? Sí, hòstia, això... quan era... Petit o ara ja fa uns quants anys que no em passa cap, però abans. I era preciós veure allò, els pastors i la gent, i els crestons i les esquelles. Era bonic, el que passa que tot s'ha anat perdent, vull dir, això és una cosa que no tornarà mai més. Això ja no es veurà mai més. Doncs, Joan, pensant, quants històries i quants relats ha de tenir vostè de totes aquestes caminades transhumants? Sí, bueno, són 8 o 10 dies que són d'usos i, bueno, d'usos per un costat i com que ho fas a gust, per un altre costat no ho trobes tan dur, o sigui, dius com que ho fas a gust, doncs t'esforces, avui fa mal els peus perquè de tant caminar que tinc, però a la nit te refresques i l'endemà hi tornes i ja està. Sí. I Joan, em podria explicar alguna que recordi vostè d'alguna història que l'hagi impressionat amb el ramat, amb tot això? Amb aquests animals i aquesta feina n'hi ha moltes històries. A vegades estàs a la muntanya, et cau un raio, et mata bestiar. Sí, un any va caure un aquí i va matar 150 ovelles. Mare meva. Sí, un raio. Totes van quedar allí, estaven dormides allí a Montserrat, totes es va agafar i totes... Sí. Una vegada també estàvem aquí a la part del telesquí, aquí del Superesport, i hi havia molts ramats. I hi havia una pleta aquí, una altra aquí i una altra aquí. I vam baixar amb els pastors, eren 3 o 4, tancàvem a la tarda i baixàvem cap a casa. I el que baixàvem aquí el camí va fer un llampec, però no n'he vist mai més, un llampec que va durar molt llarg. I va fondre un instrument que semblava que baixava les muntanyes. Hòstia, vam dir. I el rayo, era la pleta quadrada i així ens va caure de corn aquí. Una xispa passa allò, perquè si hagués sigut un rayo allí s'hauria matat totes, n'hi havia unes 300. I aquell home quan va arribar allí, que va veure tot allò, es llança la gorra a terra i allí plorava i estem arruïnats, però què passa? Si tinc la meitat del ramat mort. I vam anar corrents cap allí
I sí, tota una línia Sí, el així, Rayo tot va passar mort. per terra. I llavors se'n va anar cap a casa corrent a avisar qui poguessin, i quan van treure l'universitat de Llinya hi havia 74 de mortes. Mare meva, els Rayos. Terror, Per això Sí, realment fan patir a muntanya, oi? Sí, vull dir, quan hi ha tormenta sempre no estàs mai tranquil. Saps que pot passar algo, que no... Pot passar, sí. I clar, ja amb els ports, totes sí. les muntanyes d'herba, Sí, sense cap protecció de res. Però diuen que millor els Sí. raios Sí, no et fiques mai a sota d'un pi. o sigui que et quedis allà Allà on t'agafi. Diuen el ras. I sort. Diuen, sí. I normalment les raios diuen, ja ho he sentit sempre per la gent d'abans, que se produïssin quan, per exemple, en una vall o dos valls Sí, que venen les bromes, Sí. al arribar al cap de la serra xoquen. I això que després... allà és on el produeix. Llavors al cap de les serres sempre, com que són els corrents d'aire que xoquen les bromes, Sí, llavors sí. se produeixen els raios. Ostres. Al cap de la serra, vull dir, Ostres. el bestiar que jo em va matar a 150 era al cap de la serra. Quina sabidoria Sí. que teniu els pastors a Bueno, muntanya. Són coses que hem viscut. I quina ens hem relació tan profunda amb la natura Sí. i amb la terra. I Joan, les motxilles els pastors que se les feien aquí als ports, té alguna època determinada o és una necessitat de que no té la bossa i llavors té una pell i se fa una motxilla? Bueno, aquí al poble hi havia algú que la feia, no hi havia massa gent que les feia. A part de la motxilla, amb pells d'ovella, amb la vostra cultura s'hi fa amb alguna peça més? També se feia un pelló. Un pelló. Un pelló Què és és un pelló? una pell. Per exemple, antes, diuen, bueno, pues, tinc un pelló, perquè els pastors ficaven herba, arrencaven gespa i herba per sota. I llavors a sobre s'hi ficaven el pelló. I això era com un matalàs i estaven calents. Era com un I matalàs, llavors ostres. la manta per sobre i a la nit ja ho... Oh, que curioso. Sí, llavors el pelló es feia, per exemple, d'un moltó. D'un moltó. Un moltó és un corder capat. Sí, que són aquests que portaven la transhumància, Sí, no? sí, Els manyacs. Això mateix. Vale. I llavors un any no s'esquilaven, no s'exollaven. Vale, Perquè no s'exollaven. en 2 anys llavors tenien una mà de llana, Vale. perquè llavors sigui poca llana això d'aquí, d'un any. I llavors mataven aquells animals i com que ja eren grossos, allò hi havia una alfombra de pell, allò era preciós. Va ser que també hi havia feina per curtir-la de collons. Sí. Aquí a Quatre Pins, aquí es pot, encara hi és, el nom de la muntanya que diuen Quatre Pins i vine acabant a baix. I bueno, jo com pujava cada setmana, doncs hi anaves a pujar a la sala i el menjar als pastors. Sí. I ho vives, allí tenien el seu llit, i el foc allí, i els trastes allí, que no són gaire grans les cabanes. I llavors el pelló allí on dormien, cada un el seu pelló. Que interessant, miri, no comptava jo... Sí, venia a prendre la motxilla de pastor i he quedat molt parat de veure més peces. Aquí són les 3 peces normalment que s'utilitzaven. Motxilla, ambos, De funda de paraigües i pelló. pelló. Que interessant, Joan, el que acabo d'aprendre. Bueno, jo t'ensenyaré tot el que sé i penso que sortirà bé. Doncs, si vol, anem cap a l'escola dels pastors. Anem a veure, tenim allà un puesto molt bo i penso que treballarem a gust i bé. Molt bé, doncs Som-hi! som-hi. Espera, que me queda algo important. Molt bé, Joan, on tenim l'escola? Aquí baix, en aquella roca que hi ha plana allí,
que mos anirà molt bé perquè la pell queda plana i llavors... Molt bé. Doncs anem cap allà a prendre. Ja veig que tinc un bon mestre. Home, n'he fet unes quantes, massa no, però vamos, una miqueta sí que s'ha fet. I jo tinc molta feina, perquè no perdeu aquesta cultura vostra. Bueno, Aquí? sí, no, Aquesta roca? posarem aquí. Molt bé. On deixo les seves eines? Aquí mateix. I quina pell tenim aquí, Joan? És una pell de casa nostra, de les ovelles nostres. I és un corder, això? No una baciva. És una baciva. Què és una baciva, Joan? Sí. Una baciva doncs, és una ovella Sí, que té 2 o 3 anys i no ha criat mai. vale. I llavors en diem bacives. Molt bé. Sí, i ara doncs, I això és el que jo li demanaré a un pastor per fer una motxilla, Sí. una baciva. una baciva o Molt bé. i a vegades per alguna cosa que es mati alguna primada, Molt animal, bé. perquè de fet normalment la pell d'un animal jove, perquè és més gruixuda. Vale, Llavors la pell d'un animal que sigui gran, més Sí. vell, té la pell més fina. vale, I llavors quan has rascat, Vale. vull dir, quedaria una pell molt fineta. I així aquesta pell és més gruixuda sí, i sempre tens més, o sigui, la motxilla dura més. molt bé, molt bé. Perfecte. I amb Ah, quines diferent. eines farem això? Oh, aquí ho portem amb A la veure, pedra, això ho deixarem aquí. Sí, molt bé. I jo me trauré això. O sigui, les eines les porta amb aquella bosseta. Sí, A veure, aquí portem les eines. quines eines tenim? Pues la pedra, que és La pedra. Sí, la pedra La que pedra, la pedra. és... Sí, una pedra que és una mica gravosa, Sí, perquè granit. ha de ser una mica gravosa la pedra, perquè Vale. si no li costa, Ah. s'ha de treure el primer tel, Vale. diguem com un telet que té Un la telet que pell. té la pell. Vale. I llavors amb una cosa pots anar rascant i et va sortint i és quan llavors la pell Molt se va bé. fent suau. Molt bé. I llavors tenim l'agulla per cosir. L'agulla per cosir. Sí, i tenim les tisores per tallar la pell, que Molt es bé, passa de tallar, les i tisores. i els correons, Molt bé. sí, i bueno, vull dir, aquí amb una mica de correo, vull dir, bueno, I una navalla tenim. sí, la navalla perquè s'han de rascar, els correons, quan se tallen, s'ha de treure la llana, Molt bé. perquè llavors el cosir Molt bé. no aniria bé amb la llana. Perfecte. Vale. Bueno, pues es agafar i anar rascant. Aquesta pedra tesolera, no, Aquesta, Joan? sí. Aquesta pedra tesolera, aquesta que té a la mà. Ja, Eh? sí, i aquesta d'aquí també falta Home, molt bona. aquesta ja està, aquesta ja sí. Molt bé, molt bé. Cosa molt petita que Ja veig com també, que toca la tapa. ara ja l'han de tallar. Molt bé. Una artesania ancestral. Mira, De fa molts anys. totes les coses, si les vols fer i tens gust d'aprendre, doncs se fan. Bueno, doncs ara d'aquí Sí. farem el correó que se'n diu, que és el que cosirem la motxilla. Veus? I llavors vas traient la llana, va sortint la llana. Joan? Així. Vale. I a vegades se trenca, la punta del correu se trenca. I anar pujant i anar cosint. Home, mira, no és que si necessita ser que anem a dir abogat per fer aquestes coses. No, però se necessita la seva sapiència. Però, bueno, si ho saps fer, pues, una mica de traça també s'ha de tenir, Segur. Una miqueta de traça també s'ha de tenir. Però, bueno, vull dir, les coses, si se fan a gust i es vols fer, surten bé. Com que veig
que ho has fet bastant bé i tu continuaràs, perquè jo pues, ja no ho faré tant com tu. Te regalo aquesta pedra, perquè jo me la van regalar un pastor que me'n va ensenyar, i jo te la regalo a tu, que també t'ensenyo com s'han de fer. Ostres, Joan, Cuida-me-la bé, que vull dir... quin tresor. No donar-li cap cop que no es trenqui pel mig, perquè és meravellosa, per fer aquesta feina és el millor. Quin regal m'has fet, Joan. Bueno, amb un company se li pot fer un regal. És un regal una miqueta pobre, però... Llavors, amb el que m'has ensenyat no me queda una altra cosa que fer? mantenir la teva tradició I fer motxilles. i fer motxilles.